Bé, doncs bon dia a tothom. Abans que res, agrair a la Fundació Pere Tarrés l'oportunitat de poder-vos fer aquesta xerrada, però sobretot agrair-vos a vosaltres el fet que us pugueu connectar. Malgrat que tots estem confinats dintre de casa, el temps s'ha convertit en un element molt valuós i el fet que el compartiu avui amb mi és quelcom que us agraeixo moltíssim, de veritat. Val? Jo em dic Núria Sánchez, sóc treballadora social i educadora social. Des de fa un temps em dedico a la docència en àmbits sociosanitaris i faig xerrades per centres de gent gran, casals, de temes diferents. No? I un dels temes dels quals acostumo a aconsellar és sobre el phishing, del que ara començarem a parlar. Els estafadors han existit durant sempre. Sempre han hagut estafadors. Ara, amb l'època d'internet, funcionen d'una manera diferent, però el fet de tenir estafadors i lladres sempre ha estat molt envoltada amb la societat humana. Penseu, per exemple, en els Simpson. A mi m'agrada molt els Simpson, no? Tenen un parell de capítols que ja va sobre estafadors. Però si feu un cop d'ull al món del cinema, recordareu una pel·lícula tal com El Golpe, no? Amb el Robert Redford i el Paul Newman fent d'estafadors, o tota la saga dels Oceans, els Oceans 11, el 12, el 13 i no sé si porten el 14 també. En ells veiem que hi ha un grup de persones, no? Bones persones, persones que ens cauen bé, que estafen a gent molt dolenta. Són gent que prioritza el tema dels diners i l'egoisme abans que qualsevol altra cosa. El problema seria què passaria si ens estafessin a nosaltres. Quan ens estafen a nosaltres, especialment utilitzant... Sí, efectivament és complicat. Quan ens estafen a nosaltres, especialment utilitzant les xarxes tecnològiques, d'acord, ens trobem que som víctimes de phishing. El phishing és la unió de dues paraules i jo us he de comentar que m'encanta que per tot el tema d'internet s'utilitzin paraules que tenen a veure amb el món de la navegació. No? Tu navegues per internet, tens els hackers, no? Que són els pirates informàtics, tens el phishing, que és la unió de dues paraules, per una banda la paraula fish, pescar, en anglès, d'acord, que fa referència a això, no? A llançar una canya amb alguna cosa esculenta perquè els peixets piquem, i l'altra part de la paraula phishing ve de l'expressió phone phishing, que té a veure amb experimentar amb les xarxes de telecomunicacions. Les dues paraules creen el phishing. Val? F és F. P-H-I-S-F-H-I-N-G. D'acord? Molt bé. El phishing ens entra a nosaltres per diferents vies. Normalment les que ens ataquen a la gent de peu de carrer més habitualment són tres. Per una banda, l'email, el correu electrònic. Per una altra banda, els SMS, els missatges que rebem en el mòbil. I per una altra banda, les trucades. Totes les estafes relacionades amb el phishing estan estructurades de la mateixa manera. I sempre veureu que o bé ens demanen fer clic en un enllaç, o bé ens demanen descarregar un arxiu, o bé que enviem una informació. Però anem a trossos, no? Com aquesta gent aconsegueix les nostres dades? D'on les treuen? Pues us he de confessar que la culpa és nostra. Nosaltres mateixos els hi donem les nostres dades sense adonar-nos. Qui avui en dia no té un Facebook, un LinkedIn, un Instagram, un Snapchat, un Twitter? Cada vegada que ens donem d'alta en una xarxa social, hem de donar el nostre mail de contacte. Però no només això. Sou membres d'algun supermercat que facin ofertes? Jo visc en un poble petit i aquí tenim el Consum. I per tenir ofertes del Consum has de donar el teu mail de referència. Quan agafo el tren i vaig a Barcelona o a altres llocs, agafo Renfe i és més còmode comprar-ho tot per internet. I em demanen un email. Booking? Algú de vosaltres té Booking? O algú de vosaltres té Airbnb? O qualsevol altra aplicació o web que utilitzi
que utilitzeu de manera regular per fer compres, Amazon, per exemple. Normalment, cada vegada que ens donem d'alta com a clients en qualsevol servei o dintre de les xarxes socials, donarem el nostre email de referència. És el requisit mínim imprescindible per poder accedir a aquests serveis i és la via d'entrada dels phishers, dels pirates informàtics. Normalment els pirates no ens ataquen directament a nosaltres, sinó que el que fan és com els vaixells de pesca del Pescanova. Es llencen una gran xarxa en un banc de peixos enormes i en pesquen un munt. Però ara imagineu-vos que en lloc d'un banc de peixos és un gran client, com Booking, Renfe, IBDN, Iberia, qualsevol. I els peixets són les nostres adreces e-mails. Pels hackers és molt més fàcil capturar una gran quantitat d'e-mails assaltant aquestes grans firmes que no pas anar-nos buscant un per un a les xarxes socials. Quan ens busquen un per un a les xarxes socials, val? Normalment el que fan és el whaling, la captura de balenes, perquè s'estan informant per estafar a una sola persona que té un gran patrimoni. D'acord? Normalment, per això se'ls diu balenes, normalment intenten capturar una gran balena i per això fan un seguiment personalitzat. Però per les persones de peu el que fan és això, ataquen llocs on de nosaltres som clients. És molt curiós el cas del Mundial de Futbol de Rússia, sí, el de Rússia, no? En el qual Booking va tenir una bretxa de seguretat molt important. I en aquesta bretxa de seguretat els hackers es van emportar un munt d'e-mails de clients registrats a Booking. Així és com normalment operen, d'acord? Llencen atacs contra grans institucions i es queden tots els e-mails. Aquesta notícia sempre la veiem. Facebook ha tingut una bretxa de seguretat. No sé qui ha tingut una bretxa de seguretat. No sé qui ha sofert un atac. I mai no ens arribem a creure de que nosaltres hem pogut ser víctimes d'aquella bretxa de seguretat. Doncs heu de saber que si aquells tenien la nostra adreça i els hackers han aconseguit emportar-se-la, sí, el nostre estat de seguretat és vulnerable. Molt bé. Hi ha diferents tipus de phishing. Es diu phishing a tot, però hi ha diferents. Jo em vull centrar en els tres principals perquè crec que són els més habituals per nosaltres, no? Que és el phishing per correu e-mail. T'arriba un e-mail. Ara veurem per què contestem aquests e-mails. El phishing per pàgina web, en el qual, bueno, doncs tu entres en una web, no?, que penses que és legal, però resulta que no. El phishing, que és el phone phishing, és quan te truquen per telèfon. I després, el smishing, quan t'envien un missatge per SMS. Aquests són els tres més habituals, és el que vull parlar. De tots tres, el més perillós, això sí que us ho he de dir, és el phishing, el que fan per veu. D'acord? Perquè està comprovat que és molt més fàcil que les estafes programades per phishing acabin en un robatori d'identitat. Hem d'anar molt de compte amb això. Val? Amb l'smishing, el del missatge, tu reps un missatge en el teu mòbil, en el qual et diu que has de clicar a un enllaç. Tu cliques aquest enllaç i ja li estàs proporcionant un munt d'informació a aquests phishers, a aquests pirates informàtics. Molt bé. Ja us dic, el més habitual és que el que ens arribi és un correu e-mail. D'acord? Aquest és el tipus de phishing, el phishing per mail, és el més habitual de tots i en el que tard o d'hora gairebé tots acabem caient. Heu de saber que aquest mail té diverses coses en comú. Val? O sigui, té alguns aspectes en comú que ara us explicaré. Però segurament molts us esteu preguntant, ja, Núria, però si jo rebo un e-mail d'algú desconegut, no el contestaré així com així. I és que els phishers, els pirates, s'ho curren una mica entre nosaltres. Normalment el que fan és que t'envien una còpia exactament igual o molt similar a serveis que tu utilitzes. Pensem un moment.
Si jo us explico, si jo us dic, penseu en una estrella de color blau així que té una forma estranya, tots direu la caixa. Si us dic, penseu en aquella beguda que té unes lletres, tots direu Coca-Cola. Penseu en el logo d'una poma a la qual li falta una mossegada, tots pensareu Apple. De fet, si us dic, penseu en una capsa de mantega groga que té unes muntanyes, tots pensareu en la mantega del Cadí. Som una societat increïblement visual. Val? Som molt icònics. Hem deixat de ser ecòlics, de funcionar per la oïda, com podia passar en generacions enrere, per ser molt icònics. Veiem una icona que coneixem i ens fiem sistemàticament d'ella. Els hackers, els phishers, el que fan és que copien gairebé a la perfecció l'estètica d'aquests serveis. T'envien un correu electrònic que et podria haver enviat tranquil·lament la caixa, perquè té el logo de la caixa, els dibuixos de la caixa i l'estructura del de la caixa. T'envien un correu electrònic en el qual el Ministeri de Justícia diu que et posis en contacte d'immediat per lo que sigui. I és veritat, han copiat dalt de tot el logo del Ministeri de Justícia, el logo de la bandera d'Espanya, tot exactament igual. És curiosíssim. T'envien una resolució del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies conforme t'han donat una ajuda que estan donant a totes les famílies. Ara, en temps de Covid, aquesta és una de les fiches més habituals. Tu veus allò i com que et ve d'un organisme oficial perquè reconeixes els logos, el logo de la Generalitat, el logo del Ministeri de Justícia, el logo del banc, el logo del que sigui, creus que realment qui t'ho està enviant són ells. Però no és així. No és així. Hem d'estar molt atents perquè tots aquests emails acostumen a tenir petits problemes, petits errors, que són els que t'haurien de fer desconfiar. El primer de tot, el fet que sigui genèric, no vagi al teu nom. Heu de saber que normalment els bancs o les empreses, com que et saben que tu ets client seu, t'envien un mail que comenci benvolguda Núria, benvolguda Grassada, benvolgut Pere. Sempre utilitzaran el teu nom. Val? Que posin benvolgut client ja és una cosa que et pot fer inspirar-te que potser no és el més idoni, que potser no és del tot cert. Una altra possibilitat és el tema de que hi hagin errors gramaticals, no? Que llegeixis una frase i diguis, ostres, aquesta frase em sona estranya. És possible, penseu que no tots els fiches parlen tots els idiomes. Normalment el que fan és que preparen un timo, el preparen en diferents idiomes i l'envien a diferents tipus d'usuaris. I el que fan és que uns bots dintre d'internet els tradueixin. Els bots d'internet no són capaços de traduir-ho tot a la perfecció. Així que és molt habitual que tu vegis algun error en quant a l'estructura o fins i tot algun error ortogràfic. Això ja ens hauria de fer desconfiar. És molt possible també que un dels altres errors, un dels errors més habituals que et trobis, és que et demanin informació que normalment no te demanarien. Tothom sempre et diu, la Caixa sempre et diu, BBVA, Santander, qualsevol entitat bancària, sempre et diu que sobretot mai donis el teu codi d'accés, que ells no el necessiten i no l'has de donar. Però com aconsegueixen els phishers que nosaltres donem aquests codis d'accés? Per una banda, com ja us he dit, utilitzant una estratègia visual. No? Visualment sembla que allò ens ho hagi enviat la nostra entitat. Per una altra banda, és possible que apel·lin a la nostra bona fe. M'explico. La companyia de l'aigua ens diu que tenim problemes de facturació, que ha hagut un error i que estem endarrerits en diverses factures i que ens tallaran l'aigua d'aquí a poc. Pot ser que Booking ens digui que hem guanyat un cap de setmana per la nostra gran recomanació d'entitats hoteleres o de serveis que hem prestat. Pot ser que l'entitat bancària ens demani una actualització de les dades per tal d'augmentar el nivell de seguretat. O, en el cas de les entitats bancàries, que ens enviïn un missatge en el qual ens diguin que hem sigut o que som víctimes potencials d'un atac de phishing. Pot ser, i aquesta és molt, molt, molt comuna,
que rebem una carta de l'autoritat. Policia, Mossos, jutjats, val? En la qual ens informen que hem comès un delicte i, per tant, l'hem de recórrer de manera immediata per poder-ho resoldre. Com us dic, totes aquestes estratègies apunten a la nostra bona fe com a ciutadans, val? Amb la nostra voluntat de voler complir la llei. Nosaltres, més o menys, no, intentem complir la llei dintre d'un espai raonable. I així, que quan algú amb autoritat i amb un logo que reconeixem, amb una imatge que reconeixem, ens demana que fem alguna cosa, normalment no ens ho pensem dues vegades, la fem. No acabem de contrastar si aquell missatge és realment un missatge enviat per l'autoritat o si són phishers, que és el més habitual. Normalment, quan rebem aquest missatge, ens envien un enllaç perquè cliquem a sobre i ens redirigeixen cap a una altra web. Aquí és on ja l'hem liat, parda, amb carinyo. Val? Però aquí és on ja tenim el problema, perquè al redirigir-nos en aquesta web ens està entrant algun tipus de virus que s'està apoderant de totes les nostres dades. Pot ser que a l'enllaç només haguem de completar una sèrie de dades personals i el problema es torna a repetir. No? Tu dones aquestes dades personals pensant que ho estàs fent per l'autoritat i en veritat li estàs donant una colla d'estafadors online. Sempre fixeu-vos, no?, que tots aquests emails que ens demanen coses juguen amb un altre element, no només amb aquest que us comentava de la nostra voluntat de complir la llei, sinó també, molt important, val?, amb l'urgència. Tots ells sempre ens avisen de que és molt urgent de que solucionem el problema de manera immediata, si no volem tenir altres conseqüències. Aquests dos elements, junts en un mateix email, ens han de fer desconfiar per sistema. Val? Especialment aquest que us comento de l'urgència. No hi ha res a internet que no pugui esperar una estona, o que no pugui esperar unes hores, o que no pugui esperar uns dies. Em preguntareu, val, Núria, ara que sé que són capaços de clicar i de copiar la imatge web i de copiar els correus electrònics, i com aconsegueixo saber si és la meva entitat o no és la meva entitat? Val. Doncs en lloc de fixar-nos en l'estructura del missatge, ens hem de fixar en qui ens l'ha enviat. Segurament ha començat per Coca-Cola, Apple, Ministerio, Departament, el banc. Però si seguim llegint l'enllaç, si seguim llegint l'adreça electrònica, veureu que no sempre és habitual. Ara fa cosa d'un parell de mesos, hi havia una estafa online de la Caixa, per això comento tant la de la Caixa, en la qual, en lloc d'escriure's amb una C, s'escrivia amb una K. La Caixa amb K. Clar, la gent ho veia el logo, veia que l'estructura del missatge tenia lògica i que havia de donar o fer una actualització de dades per evitar un problema informàtic. Així que molta gent realment va caure en aquesta situació. I es van trobar, doncs, que els comptes, bueno, doncs van desaparèixer certes quantitats de diners. Les entitats bancàries tenen mitjans de seguretat, però clar, dependrà de la teva capacitat d'adonar-te de que aquella despesa no l'estàs fent tu, sinó que l'està fent un altre. Això és molt important. També heu d'estar molt atents a la possibilitat de rebre missatges d'entitats per les quals no treballeu. Els phishers els hi és igual, llencen una campanya, ara amb la Caixa, ara amb el Banco Santander, ara amb el BBVA, van llençant campanyes a veure qui es creu allò. Dintre de la quantitat de gent que s'ho creu, us en faríeu creus de les persones que arriben a picar. Per aquest tema, ja us dic, perquè vols complir amb la llei i perquè estructuralment, visualment, s'assembla molt al que tu esperes rebre per part del banc. Vale? A part de mirar bé, no?, com detectar que allò pot ser una estafa, a part de mirar bé el tema de l'adreça que ens han enviat i confirmar que estigui ben escrita, també és molt important, d'acord, que abans de clicar sobre res, llegim el text sense format.
quan rebem un missatge d'aquestes característiques, si li donem a la possibilitat de llegir-ho sense format, allà comencem a veure enllaços que no es corresponen. El logo de la Coca-Cola doncs, tenia un enllaç que no es corresponia. El logo d'Apple dient que has guanyat l'últim model de l'Apple té un enllaç que dius, ostres, què és això? Normalment aquestes dades ocultes, aquests enllaços ocults, estan permanentment amagats si ho llegim al correu de manera estàndard. Però quan reps un d'aquests correus sospitosos, el millor, sincerament, és comprovar, és passar-ho a HTML i comprovar que no hi ha cap error amb allò. D'acord? Molt bé. Vale. Heu rebut aquest missatge. No us heu fiat de gens d'ells perquè us semblava una mica estrany i perquè heu reconegut aquests indicadors. Què feu ara? Molt bé. El més important de tot és esborrar-lo. No només esborrar-lo de la paperera, sinó esborrar-lo de la paperera. Eliminar-lo de manera total. La segona cosa que heu de fer és avisar l'empresa mare. És a dir, si jo he rebut un missatge d'Apple dient-me que he guanyat l'últim model d'Apple, el que faré serà enviar un missatge a Customers Apple, no? A l'apartat de clients, dient que hi ha algú que s'està aprofitant d'ells per realitzar una d'aquestes campanyes. El més habitual és que quan reben diversos missatges de diferents clients informant-los de que han rebut aquesta situació, ells mateixos ja llancen una campanya per tots els seus clients i fins i tot per tothom, dient que és fals. Però des que arriba el primer missatge fins que l'empresa realment ho detecta i pot avisar, passa bastant de temps. I per això és molt important que nosaltres, si ho hem rebut, donem avís. Ja us dic, ninguna entitat mai et demanarà les teves dades personals. Totes sempre et demanaran el teu email perquè et puguis registrar. Els emails, d'una manera o d'una altra, s'han acabat convertint com una mena de DNI, no? Dintre del món virtual. Sempre que vulguis accedir a alguna cosa, sempre hauràs de donar el teu email. Tu confies que aquelles entitats el tinguin ben custodiat, però penseu en les pel·lícules de l'Oceans, no? Tots tenen els seus milions molt ben custodiats i sempre hi ha algun espavilat que aconsegueix fer-se amb elles. Heu d'estar molt atents per evitar que es facin amb les vostres dades, d'acord? Finalment, dues coses. Per una banda, el vishing, el font vishing. Aquest, possiblement, no en sigueu vosaltres massa volubles a patir-lo, però sí a la gent gran. Moltes vegades els phishers truquen a persones aleatòriament fins que troben el que ells en diuen un filon, no? Que és gent gran. I els hi expliquen que un familiar o una persona que és propera a ells sense donar noms, eh? Vostè té una filla, veritat? Sí, sí, la meva filla és Maria. Val. Doncs a partir d'aquí utilitzen aquesta mínima informació que tu els has donat per posar en perill la teva seguretat i la seguretat dels estalvis d'aquestes persones. Val. I els hi comencen a demanar diners. Doncs no es pateixi, jo ara li enviaré un missatge, vostè cliqui en aquest missatge i en aquest missatge, i potser en aquell missatge posa que els hi envien 3.000 euros. Hem d'estar molt atents a totes aquestes trucades que rebem. Sempre que rebem una trucada d'un comercial que ens vol dir o ens vol regalar alguna cosa, el primer que hem de demanar és saber d'on ha tret les nostres dades i quines són les passes concretes a seguir per donar-los de baixa en quant a consumidors d'un servei que no utilitzen. Estem en el nostre dret. Molta gent el que acaba fent és que els acaba penjant. Allò, oh, són una colla de pesats, els acabo penjant. Val, és bastant habitual també. Però si realment és una empresa legal, per donar-vos de baixa us donaran les passes a seguir. Si és algun tipus d'estafa per phishing, no us donaran les dades i per tant no només heu de donar-vos de baixa, sinó que a més heu de bloquejar el número immediatament en el vostre telèfon. Finalment, el smishing, no? El que us deia que és per SMS. Tu reps un SMS en el teu telèfon mòbil i en aquest SMS et diuen clic aquí perquè descarregaràs un carro que has comprat de regal, un carro regal valorat per 200 euros al Carrefour, a l'Esclat, al Bonpreu, al Mercadona.
fa relativament poc, el Mercadona va patir un tipus de smishing d'aquest tipus. Val? Molts clients del Mercadona van començar a rebre missatges en els quals havien guanyat un carret de la compra valorat amb 150 o 200 euros. Clar, tu veus allò i penses, ostres, això pot estar bé, el vull, no? 150 euros en compra són bastants diners, el vull. I el que acabes de fer és donar permís als hackers perquè entrin dintre de la teva vida personal i dels teus estalvis, molt important. Heu de recordar sempre que si és molt bonic i és gratis, normalment hi ha alguna cosa amagada i sempre heu de desconfiar. No sé. No sé si teniu algun dubte. Si teniu algun dubte, que sapigueu que podeu preguntar-lo i jo intentaré respondre'ls a tots. Val? Més o menys la xerrada anava sobre aquestes coses. Recordeu, aquests estafadors s'aprofiten de la nostra voluntat de complir amb la llei, juguen sempre amb el tema de l'urgència, tot és molt urgent, i, a més, per acabar-ho d'arreglar, utilitzen una iconografia molt similar a la de l'empresa original, a la de l'empresa de veritat. Val? Aquestes són els tres paràmetres més importants que heu de recordar per evitar ser víctimes de phishing. No sé, teniu alguna pregunta? Recordem que les preguntes les podeu fer o bé pel xat o bé, sí, si voleu, podeu alçar la mà i us dono el permís per parlar amb el micròfon. Bueno, no veig que ningú tingui cap pregunta, llavors donaríem per finalitzat aquest webinar. Moltes gràcies, Núria, per aquesta sessió. I gràcies a vosaltres per convidar-me i gràcies a vosaltres per participar, de veritat. I moltes gràcies també a totes les persones que han assistit. Moltes gràcies.